El nen viatger. L'embolicava la foscor de l'univers, però ell seguia endavant. Dels seus ulls grans i tristos baixaven llàgrimes ardents de soletats, però ell seguia endavant. Plorava, plorava, i núvols juganers eixugaven les seves llàgrimes fredes, acaronant-lo amb tendresa. Estels, somrients i picardiosos, li feien magarrufes i embolicaven el seu desconsol, amb argentats reflexes d'il·lusions noves, netejant així la seva soledat amarga, feta de sospirs gèlids. Però ell seguia endavant, buscava tot allò que necessitava per viure, però que tanmateix sempre li havia sigut negat. I mentrestant, la misteriosa lluna damunt d'ell se'l mirava amb dolça melangia, però ell seguia endavant. Mari.